La seguretat a Catalunya l'hem de pensar com la tranquil·litat de qualsevol persona de poder gaudir dels espais públics i privats en completa llibertat a qualsevol hora del dia. La seguretat és una prioritat absoluta, però malauradament això no està passant. Places, carrers i barris de les nostres ciutats han patit una pèrdua important en qualitat de vida. Ocupacions vinculades a la delinqüència, massa robatoris, actes incívics com insults, baralles o crits a altes hores de la nit fan malbé el dia a dia de moltes persones. Des d'aquest punt de vista més obert, la seguretat és servei públic a les persones. Les policies treballen amb la ciutadania i la prevenció. En lloc d'un model de control i de distància, pensar la seguretat com un servei públic és ser proactiu amb la seguretat i tranquil·litat general de persones, béns i espais públics. Si l'espai públic és de qualitat, tothom en té més cura. És necessari un missatge de tolerància zero amb l'incivisme. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de tothom i donar més valor a espais urbans perquè en pugui gaudir tothom. Primer, és necessària la bona coordinació i col·laboració de tots els cossos policials. Segon, hem de donar més força a la policia local i per això Catalunya necessita tenir una direcció general de les diferents policies locals. Tercer, multes a l'incivisme. Cal tenir un missatge clar a Catalunya que aquí no es permet saltar-se la llei. 4. Nous protocols d'actuacions clares contra les ocupacions delinqüencials. 5è, descentralitzar l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i apropar-lo a comarques gironines per facilitar la preparació dels nous agents. I 6è, obrir places i consolidar-ne tant a bombers com a Mossos. La seguretat ha de tornar a ser una prioritat en el nou govern de la Generalitat. Hi guanyarem molt. Gràcies.